Bé, jo insistisc, nosaltres farem el que la gent ens havia demanat, intentar arribar a un acord. Ens vam assentar en el Partit Socialista. Teníem un acord a falta de tancar-lo. Vam propiciar la mesa 4 per a intentar també arribar a un acord. I justament a la segona sessió de la mesa 4 ens sorprenen Ciutadans i PSOE en un acord blindat, tancat, que no permetia cap canvi. Ens vam arribar a sentar també en Ciutadans, en el PSOE, i vam debatre a veure si aquest acord es podia obrir. Malauradament, no es va poder obrir. I fins i tot vam fer, en l'últim minut, en allò que diem en futbol, ara que estem a l'Eurocopa, en el minut iugoslau, intentarem marcar el gol com ho va fer ahir Espanya amb Piqué. Intentarem que hi hagués un acord d'última hora. I malauradament el Partit Socialista no va permetre que aquest acord arribara a més. I bé, jo crec que podem eixir d'aquestes negociacions amb la cara ben alta.